webinari, el títol que té és el servei de campus virtual a la URB. I el que pretendrem, l'objectiu principal, serà veure com es relaciona el campus virtual amb altres sistemes de gestió acadèmica de la universitat. Amb quin objectiu? Doncs amb l'objectiu de facilitar la resolució d'incidències entre els diferents col·lectius implicats, doncs, en el campus virtual o en la gestió. És a dir, des de PDI, estudiants, departament, servei de recursos educatius, veure això com ho gestioneu. L'objectiu principal és poder tenir una imatge de què és el campus virtual, més enllà d'aquesta interfície de validació que sabem que és Moodle, l'eina utilitzada com a campus virtual, però anant una miqueta més enllà i veure què nodreix i quina informació té la URB i trasllada cap al campus virtual perquè això funcioni. Amb què? Què perseguim també amb això? Doncs veure que és molt important que la informació sigui al lloc on toca en el moment que toca. És a dir, les dades, la informació dels estudiants que a través dels aplicatius d'Universitas 21, ja sigui acadèmia, ja sigui recursos humans i d'altres aplicacions que nodreixen i que gestionen les dades, estiguin disponibles en el moment que toca. Per què? Perquè d'aquí en segueixen una sèrie de processos i una aplicació més finalista, com és el campus virtual, disposa de tota aquesta informació i la necessitem preparada en uns moments concrets, doncs, de tot el curs acadèmic. Doncs, si en prenem consciència d'això, tots els agents implicats que treballem, doncs, facilita i ajuda que les incidències es minimitzin i determinats problemes d'accés a l'eina quedin resolts, doncs, perquè fem una bona gestió dels timings i de la introducció de la informació i de les dades en aquests aplicatius que queden per sobre, doncs, del nostre campus virtual. Per tant, dit això, torno a llegir els objectius, no? Conèixer com es relacionen els serveis del campus virtual i, doncs, el campus virtual, veure'n també, quan entrem en matèria de campus virtual, que és el que ens ocupa, doncs, algunes xifres d'ús i conèixer aquestes fonts que els nodreixen. Si ens aturem a buscar la resposta o la definició que podem trobar a la Wikipedia de campus virtual, ens el defineix com una eina, com una plataforma on l'alumnat hi accedeix amb una sèrie d'eines d'aprenentatge, d'elements que els proporciona el professorat. I la coexistència entre professorat i alumne fa que no sigui necessari coincidir en espai i el temps, però tenen aquell lloc per ser-hi. Què més? Un campus virtual, el nostre és Moodle, n'hi ha d'altres plataformes, doncs permeten aquest intercanvi d'idees entre alumnat, permeten una interacció directa amb el professorat i ens apropen una realitat d'aula a l'entorn virtual. Amb l'objectiu, pretén aconseguir aquella mateixa finalitat que presencialment assoleix un professor presencialment amb un auditori d'alumnes en una aula. Doncs ho traslladem a la virtualitat i aquests espais, en el cas de la nostra universitat, el Moodle, ens permeten això. El coneixeu a través del lliurament de tasques, de fòrums, exposant o difonent i penjant recursos, materials, doncs ens permeten assimilar allò que en docència presencial tenim a l'aula, doncs traslladar-ho en un entorn virtual. El campus virtual a la URB és Moodle, el coneixem tots, aquesta plataforma, que ens hi validem i entrem dintre. Però cal que tinguem present que el Moodle treballa conjuntament amb altres plataformes integrades, eines que funcionen de forma autònoma, però que des del servei de recursos educatius i amb els informàtics integrem dins d'aquesta eina, però que no hem d'oblidar que són eines externes. Són plataformes que integrem aquí. I aquestes són, doncs, teniu l'Original, que és el detector de plagi, que l'integrem dins dels espais per poder fer aquesta detecció a l'hora que els estudiants pengen o interactuen amb l'espai penjant documents per fer-hi aquesta detecció de coincidències de text. L'eina d'enquestes del PDI vindria a ser una altra eina integrada.
el DocNet, l'aplicació d'elaboració de guies docents, quan entrem en el context assignatura, sabem que des de l'espai assignatura, des d'un curs assignatura, podem accedir a la guia docent, que és una altra aplicació on emplenem la planificació docent de l'assignatura o l'emplena el coordinador de l'assignatura. Una eina de portafolis, que la universitat ha seleccionat l'eina, la plataforma de Mahara, i després tenim integrat l'eina del Teams, d'acord? Que sabeu que és l'Office i que també ho tractarem més endavant, però el Teams està integrat per defecte en cadascuna de les aules de docència de grau i de màster. Bé, doncs tenir clar aquesta fotografia, com que Moodle és una eina, però n'integra d'altres que funcionen autònomament, però doncs amb una sèrie d'ajustos les veiem integrades i amb aquest sentit global per tenir-les a mà dins del campus virtual. El campus virtual vindria a ser, i ens agrada explicar-ho així, allò gran, una entitat més gran, que vindria a ser un centre educatiu, vale? On caben totes les assignatures, cursos, calendaris, i que es concreta, sabeu que quan us valideu al campus virtual hi ha diversos cursos. Doncs els cursos són les aules virtuals i són els espais específics per cada assignatura. Majoritàriament, les persones que tenen el rol de docent doncs veuen les seves assignatures. Les persones que són PDI, en lloc de no tenen docència assignada, veuen un altre tipus de curs i un altre tipus d'informació. Val? La metàfora vindria a ser que el campus virtual és la casa i que les aules virtuals són les diferents habitacions que pot tenir aquella casa. Els diferents cursos. Poden haver-hi cursos on jo estableixo docència, cursos on jo hi entro per ser-ne un estudiant i formar-me, d'acord? Veure, tenir clar aquest dibuix, aquesta diferència entre campus virtual, que és el tot, i l'aula virtual, que és la concreció d'un curs que està allotjat dins d'aquest campus virtual. No hi vaig perquè sobreentenc, vaja, si fos que no, m'ho poseu pel xat, però tothom sap accedir al campus virtual doncs, des de la plana d'inici de la universitat, la institucional, la corporativa, o bé doncs, hi ha l'adreça que hi ha, que coneixem. Suposo que ja és un ús habitual l'accés al campus virtual. Si no, després puc compartir la pantalla i veure doncs, com accediríem al campus virtual des de la plana institucional de la universitat. Poseu aquí, si cal ho fem, si no cal, doncs avancem. Una miqueta perquè veieu el volum del campus virtual a la URB, en aquesta diapositiva el que hi ha són uns números perquè tinguem la realitat del campus virtual. Tot i que la universitat, la nostra universitat és una universitat presencial, sabeu que ja hi ha molts ensenyaments que s'imparteixen de forma semipresencial i fins i tot virtual. Això fa que el campus virtual i les aules virtuals siguin indispensables per a aquests tipus d'ensenyament, però també en la docència presencial l'aula virtual ha adquirit una importància per donar suport i per recolzar tot el que és la docència virtual a l'aula, fent arribar altres propostes, altres alternatives que es compaginen perfectament amb la presencialitat. Per tant, l'ús de les aules virtuals i dels és elevat, i com podeu veure aquí amb dades del curs passat, doncs ja existeixen 2.910 aules virtuals actives, d'acord? 600 en mode consulta, és a dir, 6.000, perdó, en mode consulta, que són les que no estan actives, que corresponen als darrers 3 anys. Estan congelades, són de consulta, ho explicarem després, però són allà, són aules que vosaltres, quan us valideu al campus virtual, amb aquell desplegable d'aules del curs actual, veieu les vigents i teniu fins a 2 cursos acadèmics anteriors per veure les altres. Doncs sí, tot això genera un volum molt gran i el campus virtual disposa de totes aquestes aules que tenim aquí, que no són exclusivament de docència, val? Sinó que n'hi ha que són aules generals, explicarem després què som, n'hi ha que són de formació permanent, n'hi ha que són del servei lingüístic, de formació de llengües, n'hi ha que són de profit, que vindrien a ser les aules que es creen pels cursos de formació, i n'hi ha que són de formació en riscos laborals. Bé, doncs, tot això genera
un gran volum d'aules actives de tipologia diversa, fins a 4.559, no? I també en mode consulta, que són aquestes que tenim disponibles per consulta, però que no hi podem treballar, però que en podem consultar la informació. És perquè féssim una fotografia i que veiéssim, doncs, l'ús que té real el campus virtual a la nostra institució. Si entrem ja una miqueta en matèria i ens centrem en el campus virtual, en Moodle, hem de parlar per poder-lo entendre i per poder entendre el seu funcionament i com les dades nodreixen i quina informació veuen els diferents usuaris, hem de parlar d'usuaris i rols. Els usuaris seran les persones que podran accedir al campus virtual i els rols seran els permisos que té aquella persona, aquell usuari, en un context específic. Aquells rols que tindrà aquell usuari definits li permetran fer una sèrie de coses en aquell espai concret. És a dir, amb això el que estem és que l'usuari són persones que se'ls assigna un rol i aquell rol té unes capacitats dins aquell espai assignatura. Això vol dir que el rol pot ser un o pot ser un altre en funció de l'espai on es troba. Ho expliquem amb un exemple, ho explico amb un exemple, que crec que ho veureu clar. Si jo sóc docent en un espai assignatura, el meu rol serà el rol que l'anomenem de professor. Aquest rol de professor, doncs, el que permet és penjar fitxers, crear tasques, crear fòrums, les tasques que ja coneixeu. Permet nodrir l'espai assignatura, l'espai de l'aula virtual, amb diferents recursos, quan jo tinc el rol professor. Si jo, encara que sigui professor, puc tenir el rol estudiant en un altre tipus de curs. M'apunto en un curs de formació on estic com a aprenent, com a participant. En aquell curs de formació tindré un rol estudiant i, per tant, aquelles accions relacionades amb l'edició de l'espai no les podré fer. Les meves capacitats es veuran limitades respecte al rol professor. En tindré d'altres, doncs podré pujar trameses a les activitats, podré participar als fòrums, podré consultar els materials, però no tindré tanta capacitat com té el rol professor. Per tant, hem d'entendre que l'usuari adquireix, pot tenir dins de cada espai, dins de cada aula virtual a Moodle, diferents rols i que en determinaran doncs, les seves capacitats o els seus permisos, o dit de forma planera, aquelles coses que pot o no pot fer. D'acord? I, per tant, tenir clar que el rol ve determinat per el lloc on es trobi en cada moment. Acostumem a veure-ho clar doncs, quan és espai assignatura, on nosaltres som docents, que coincideix el nostre rol amb el nostre estat habitual. Som docents i tenim rol docent. Però encara que siguem docents, podem esdevenir participants en altres espais i en altres cursos que hi ha a Moodle. Explicat això, veure també que en relació en aquesta imatge també és per tenir una fotografia en nombres globals, no?, de l'ús, és a dir, aquests usuaris, prescindint del rol que tinguin, tota la quantitat d'usuaris que es pot connectar a Moodle. Són dades, és una fotografia d'un dia concret, no? Veiem que poden haver-hi 9.600 accessos diaris, és a dir, 9.600 persones. Vale? Si fem la fotografia a nivell setmanal, poden passar 18.000. Val? I veieu doncs, que gairebé tota la comunitat universitària, aquests 15.000 estudiants, doncs, setmanalment es connecten. Doncs, això explica doncs, que les aules virtuals no només són per als ensenyaments semipresencials o virtuals, sinó que són complementen la docència presencial i esdevenen una realitat que acompanya la presencialitat de les assignatures. Val? Molt bé. Ara explicarem una miqueta. Entrarem a veure els diferents usuaris què poden fer, què fan i poden fer dins del campus virtual.
començarem per un usuari molt extès, que és l'usuari estudiant. L'estudiant, quan és dins d'una aula virtual, té un rol que s'identifica precisament amb el nom d'estudiant i sabeu doncs, que en una aula virtual d'assignatura doncs, es pot comunicar amb els docents i companys, pot consultar la planificació, consulta els materials d'estudi que el professor o professora hagi pogut penjar, realitza activitats d'avaluació o d'autoavaluació a través del lliurament de tasques, d'intervencions als fòrums, de la resolució de qüestionaris. Pot accedir també a les sessions síncrones a través de la videoconferència. En parlarem després, que veuré, i que crec que ja ho he dit, però ho recordo de nou, les aules virtuals d'assignatura de grau i màster disposen del mòdul Teams per fer aquest accés directe a la videoconferència. Dins de l'espai virtual pot realitzar exàmens, pot fer el seguiment del seu procés, pot consultar el feedback i les qualificacions que rep de les diferents activitats d'avaluació. Bé, més o menys sabem què és com interactua l'estudiant amb el campus virtual. I un docent, què hi fa? El docent té el rol que coneixem i que identifiquem com rol professor-professora. I què fa? Doncs el mateix que l'estudiant, amb altres capacitats ampliades. Es pot comunicar amb els estudiants, defineix la planificació, publica els materials d'estudis, dissenya, desenvolupa, avalua i fa el seguiment del procés d'aprenentatge de l'estudiant. Pot convidar i començar sessions síncrones de videoconferència, desenvolupa els exàmens i pot fer el seguiment del progrés dels estudiants. És a dir, que disposa d'aquella pestanya, d'aquell botó, que és l'activa edició que li permet fer i donar forma a tot l'entorn de l'aula virtual. Només hi ha aquests dos rols? No, aquests són els rols més generalitzats, perquè són els dos rols que intervenen en les aules virtuals, en les aules de docència, que, com hem vist en aquella foto on establíem les dades, són el nombre major d'aules que conformen el campus virtual. Però hi ha altres rols. Hi ha rols que llistem aquí, que són els de coordinador de grau o màster, el rol de TCQD, que és la tècnica de suport a la qualitat docent, el rol de tutor o tutor acadèmic i el rol de coordinador o coordinadora de PAT de centre. Aquests rols juguen tenen altres funcions en els espais, però hi són. En l'àmbit de la docència, el rol de coordinador de grau o màster doncs, és un rol que també té altres capacitats dins dels espais d'assignatura. El rol de TCQD és d'un perfil de personal d'administració i servei i també que dona molt suport a la gestió i a la coordinació dels diferents ensenyaments, que també doncs, té altres capacitats que ara doncs, no hi entrarem exactament, però que cadascú sapigueu que no únicament tenim rol professor, rol estudiant, sinó que hi ha altres rols que permeten fer funcionalitats diferents i atorguen permisos diferents en els diferents espais que hi hagi, a les diferents aules virtuals que hi ha dins el campus virtual de la URB. No sé si fins aquí hi ha algun dubte en relació a usuaris i rols o voleu que tirem endavant. Ha quedat tot clar? Bé, si no hi ha cap dubte... Claríssim? Doncs si està claríssim, avancem una miqueta i expliquem una miqueta els tipus d'aules al campus virtual. Hem parlat d'usuaris i rols amb les capacitats i permisos que tenen i llavors aquests usuaris interactuen o són en les diferents aules del campus virtual. Algunes les hem anomenat abans, les he anomenat de passada, però les concretem aquí, no? Quines aules majoritàriament trobem al campus virtual? Doncs trobem les aules d'assignatura de grau i màster, que són les aules de docència, pròpiament dites, les que tenen aquesta finalitat, on hi seran usuaris professors i usuaris estudiants. Hi ha les aules generals de titulació. D'acord? Aquestes aules són aules que disposen les titulacions
En aquests moments les creem manualment, però que disposen les titulacions amb l'objectiu d'establir mecanismes de, a vegades de coordinació i, si no de coordinació, també de difusió d'informació transversal a l'ensenyament pels seus estudiants. Per tant, les aules de titulació seria l'aula general del grau en dret. I allà tenen el coordinador del grau de dret, doncs pot afegir informació d'interès pels estudiants transversals a totes les matèries d'aquell ensenyament. En aquestes aules veurem després quin tipus de participants hi han i com hi van a parar, però que són aules que no són estrictament de docència, tot i que hi ha implícita la finalitat docent de coordinació de l'ensenyament entre, doncs, per difondre aquella informació que sigui d'interès pel col·lectiu d'estudiants matriculats en aquell ensenyament. Hi ha els espais de coordinació de titulació docent. A vegades la titulació demana aquest tipus d'aules per coordinar-se entre el professorat, que és nombrós, i són aules que ajuden, doncs, a poder fer aquest seguiment, aquesta planificació entre única i exclusivament docents d'aquell ensenyament. Tenim també les aules de tutories, vale? Que són les aules fetes per la tutoria acadèmica, que estableixen, doncs, relació entre tutor, alumne, i tenim les aules de PAT de centre o les aules de titulació, que aquestes són a nivell de centre i de titulació i tenen una finalitat molt concreta i molt específica, que és la generació d'informes durs, doncs, de l'eina de tutories, i això queda bastant... És una aula usada bàsicament per la tècnica de suport a la qualitat docent i, doncs, les coordinacions dels diferents ensenyaments. Bàsicament, aquestes serien les aules que existeixen o que tenim en aquests moments, doncs, al campus virtual. Si continuem, centrem una miqueta i concretem aquests tipus d'aules, i el que farem és veure en cada aula com venen les dades, perquè el que hem dit és que l'objectiu d'aquesta sessió era veure en aquestes aules virtuals, i ara anirem tractant-ne una a una aquestes més importants que hem anomenat ara en aquesta diapositiva anterior, aquestes diferents aules que hi ha aquí, com hi arriben les dades, quines dades hi ha i quins rols hi ha en cadascuna d'aquestes aules. Les primeres aules que veiem són les aules de docència, i valdria aquestes aules de docència són les que es corresponen amb les assignatures de grau o de màster. Vale? D'on venen les dades que nodreixen el campus virtual i que, per tant, fan que puguem veure aquesta assignatura? Bé, primer que tot, hem de saber que les aules de grau o de màster, aquestes aules de docència, es generen per curs acadèmic i són les que, quan ens validem, ens apareixen a la secció d'aules del curs actual. Cada any es genera una aula virtual nova per assignatura, d'acord? I allà hi venen a parar i interactuen aquests rols que hi ha llistats aquí. Professors, professors coordinadors i estudiants. Professors, aquells que en aquella assignatura tenen assignada la docència. El professor coordinador serà la persona que en l'aplicació d'OGNET, en l'aplicació de planificació i d'elaboració de guies docents, ha estat considerat com el coordinador d'aquella assignatura. Aquell que ha elaborat, ha tingut la capacitat d'elaborar la planificació docent amb l'eina d'OGNET elaborant la guia docent és el que, dins l'espai de l'aula virtual, tindrà el rol de professor coordinador. I després hi han els estudiants. Com ens arriben aquestes dades? El professor, professora, arriba a tenir accés en les aules virtuals de docència perquè té una relació contractual amb la universitat i forma part de la plantilla, doncs, de recursos humans. És per això que aquí a la font de les dades aquesta informació és en una aplicació que es diu UXI Recursos Humans, d'acord? Que és l'aplicació que recull la vinculació contractual dels diferents usuaris amb la universitat. A banda d'això, aquí tenim un pas que és recollir la informació contractual
I l'altre pas és la que recull l'aplicació UCIAC, UCIAcadèmia, és a dir, l'assignació docent que fa que té aquell professor. És a dir, tenim un professor contractat i li assignem docència. Això farà que vegi una aula virtual de docència. El professor coordinador ja està contractat, ja té la docència assignada, però a més, la font de dades que nodreix aquesta informació és que una aplicació d'aquelles que hem vist abans, que és externa, traspassa la informació cap a l'aula virtual, cap al campus virtual, i ens informa de que és el coordinador o coordinadora de l'assignatura i per això li assigna aquest rol que li permet altres capacitats, altres permisos, que en definitiva són veure una imatge global de la titulació en relació a les assignatures i als espais de Moodle, doncs per la seva condició de coordinador d'aquell ensenyament. I després tenim els estudiants. Els estudiants tenen el rol estudiant i com apareixen? Doncs apareixen a l'espai doncs perquè tenen una relació amb la universitat que l'han formalitzat a través de l'automatrícula, de la matrícula en un ensenyament concret. Això es recull en les dades d'Universitas 21 Acadèmia i fa que aquells estudiants també, per vinculació de l'automatrícula, vegin aquell espai assignatura. Les assignatures de grau i màster normalment segueixen una relació lògica. Una assignatura, que ens apareix a la guia docent, una aula virtual. Però la realitat de la docència a vegades és una altra. I això fa que a vegades entre dues assignatures s'estableixi docència compartida. És per això doncs, que aquí també veieu que hi ha un epígraf que hi posa docència compartida i és que a vegades, en aquest exemple que veiem aquí sota, doncs veiem que en una assignatura, en anàlisi de circuits i sistemes lineals, s'estableix docència compartida entre els estudiants de diferents ensenyaments, en aquest cas de quatre ensenyaments diferents. Per donar resposta, doncs és una assignatura, acostumaria a ser normalment, no? Assignatures troncals que s'ofereixen en diferents ensenyaments i que disposen d'un únic espai, d'una única aula virtual. D'acord? Això també ho reflexa el campus virtual. Hem vist com es nodreix i quins rols i com arriben aquests, per què arriben aquests rols en les aules de docència. I ara el que veiem és quin és el cicle de vida d'una aula de docència. L'hem anomenat una miqueta perquè ja hem parlat d'aules del curs actual, d'aules d'altres cursos. El cicle de vida d'una aula de docència, com veieu, aquest era el desplegable aquí, a la part superior dreta, el que feia referència, no? Aules del curs actual, en aquest cas l'actual seria el 22-23, i dos cursos anteriors. Aules del curs actual i puc interactuar, són les vigents. Dos cursos anteriors, mode lectura, tant pel rol professor com pel rol estudiant. Per qualsevol usuari, mode lectura, única i exclusivament. No hi podem fer edició des del moment que obrim el nou curs acadèmic amb les aules vigents, amb les aules actuals de docència. Com funciona això? Perquè és un calendari cíclic que repeteix any acadèmic darrere any acadèmic. Doncs el juliol, que és quan ja s'ha realitzat la matrícula, doncs simultàniament en aquesta època es generen les diferents aules virtuals, d'acord? Amb les dades que hi ha a universitats de gestió acadèmica, aquests espais es van generant i van sortint. Apareixen d'entrada ocults i a mesura que els estudiants es van matriculant, van apareixent perquè es van sincronitzant totes aquestes dades i tota aquesta informació. Durant el mes de juliol, el que fem és preparar-les i publicar-les. Per què les preparem? Doncs perquè a vegades això que hem vist abans de docència compartida ja ve predefinit, però a vegades hi ha realitats que podem emmotllar i que podem atendre i que hem de gestionar encara manualment, no? A vegades fem unions, divisions,
fem canvis d'idiomes, d'acord? Tractem tota aquesta informació internament des del Servei de Recursos Educatius perquè aquestes aules virtuals estiguin preparades per la seva impartició ja al setembre. Intentem sempre deixar-les a punt abans de marxar de vacances, doncs perquè el rol docent pugui nodrir aquestes aules, pugui fer les importacions, les pugui preparar per començar a impartir docència, doncs, al setembre i la data establerta per l'inici del curs acadèmic. El curs acadèmic comença, docents i estudiants interactuen i treballen i donen vida en aquestes aules virtuals fins que finalitza el curs. Quan finalitza el curs, nosaltres, entorn el mes, és a dir, tot i que el curs finalitzi doncs el juny o finals de juny, sí que deixem aquella aula activa i la caduquem entorn l'octubre, perquè s'hi puguin fer ajustos, consultes que corresponguin. A l'octubre sí que les caducarem, les passarem en una altra categoria, ja no seran aules actuals, perquè a l'octubre ja haurà donat l'inici al curs actual acadèmic, llavors les caduquem, són aules d'un curs anterior i ja només passaran a tenir aquest mode de lectura. I quan passen 4 anys, si veieu en aquest desplegable, mostra 3 cursos acadèmics, l'actual i 2 anteriors, doncs el quart ja s'eliminen. Per tant, els continguts i els documents en una aula virtual els podrem tenir disponibles i com a consulta fins a 3 anys perquè el quart any s'eliminarà. És una cosa que hem de tenir present. No els podrem recuperar, no s'aguarden. Però aquest és el cicle de vida natural de les assignatures de grau i de màster. Bé, fins aquí sobre les aules de grau i màster, que són les que es comporten d'aquesta manera, cíclica amb aquest calendari que es va repetint any rere any i que cada cop intentem ajustar perquè tindrà doncs, aquesta feina de preparació i publicació, sobretot, feta el més aviat possible. Si hi ha algun dubte o avanço una miqueta més? Avanço, si no dieu res pel xat, doncs vaig avançant. Hem vist una altra aula o hem parlat d'una altra aula quan les hem llistat, que és l'aula general de titulació. L'aula general, en aquests moments, és una aula que de creació manual, d'acord? És a dir, n'oferim una per cada titulació, però la creem manualment. Hi ha un projecte en curs que ja ha donat els primers resultats i els primers beneficiats, per dir-ho d'alguna manera, i resultat d'una col·laboració amb l'Escola de Doctorat, el Servei d'Informàtica i el Servei de Recursos Educatius, han estat les aules de doctorat. Aquestes aules generals de titulació són manuals, menys en el doctorat, que des de fa justament una setmana, doncs, treballant aquests 3 serveis i, evidentment, amb molta feina darrere dels informàtics, ja són automatitzades. Es generen de forma automàtica, com les aules de docència, i se n'estableixen una per ensenyament. Amb què? Amb aquesta finalitat de coordinació, de difusió de la informació de forma transversal a les diferents assignatures d'aquella titulació. Llavors, són aules que en aquests moments, tot i que creem manualment, hi assignem els estudiants automàticament. Els diferents participants, ja siguin docents, ja siguin estudiants, van assignats automàticament. Val? Per tant, és un entremig que va cap a una automatització, però que encara hi som. No? En aquestes aules acostumen a haver-hi professors, el rol professor, i estudiants. D'acord? Les resolem una miqueta a demanda de la coordinació del grau o del màster, no? Perquè hi ha aules d'aquest tipus on l'ensenyament vol que hi convisquin alumnes i professors i n'hi ha d'altres doncs, que l'ensenyament doncs, vol que hi convisqui el coordinador de l'ensenyament, algun docent i els estudiants. Doncs depèn, ens amollem i com que encara no hi ha cap directriu exacta de qui ha de ser-hi en aquestes aules, una miqueta sota demanda i amb aquesta flexibilitat, d'acord? Les creem i assignem els diferents rols que
que hi intervenen. Hem parlat d'un altre espai molt relacionat amb aquesta aula general, que seria l'espai de coordinació de docents, que és el mateix, és a dir, és una aula que creem manualment, tot i que els participants, els usuaris d'aquesta aula, els assignem automàticament. També està adaptada a petició de l'ensenyament i no, aquesta aula de coordinació no està estandarditzada. Per tant, si hi ha un ensenyament que té altres mecanismes per la coordinació docent que no és una aula virtual, doncs els usa i són ben vàlids i correctes, no? Però que si algú doncs, vol disposar d'aquests espais, els creem i afegim els usuaris o els participants que corresponguin. Hem parlat d'un altre espai, que era l'espai de tutories, d'acord? Espai de tutories, un per tutor i per titulació. Per tant, als espais de tutories sovint ens trobem que hi ha un tutor que tutoritza estudiants de més d'una titulació. En aquest cas, tindrà tants espais com ensenyaments diferents tutoritzi. Vale? És un espai molt concret. És de generació automàtica, sincronització diària i el que fa és establir la relació entre el tutor i els estudiants que té per tutoritzar. D'acord? L'altre espai que també hem anomenat és l'espai de pla d'acció tutorial de titulació. D'acord? Un espai per titulació. Aquí intervenen la tècnica de suport a la qualitat docent i el responsable de titulació amb una finalitat concreta i vinculat a aquest projecte de la tutoria acadèmica. D'acord? I l'espai de pla d'acció tutorial de centre, el mateix, no? Aquest és aquell que hem comentat abans, que ja havíem vist, que serveix gairebé única i exclusivament per generar informes relacionats amb el projecte de la tutoria acadèmica. D'acord? I intervenen aquí el coordinador de grau i la tècnica de suport a la qualitat docent, doncs, que és la que compila totes aquestes dades i totes aquestes informacions. Bé, hem vist ja els diferents tipus d'aules, els genèrics, les que disposem i les que ens podem trobar, i hem vist quins rols hi combinen, com interactuen, d'on venen les dades. Vale? Hem parlat de les fonts de les dades en aquesta diapositiva. Queda aquí retratat en forma d'imatge, no? Quan parlem d'UCIAC, no? aquest Universitas 21 Acadèmia, no? Que compila totes les dades referents a assignació docent i a matrícula. UCIRH, UCI Recursos Humans, totes les relacions contractuals, tant de PAS com de PDI, queden registrades aquí. I també traslladen les dades i la informació. I cap on la traslladen? Doncs cap al campus virtual, que és Moodle, i cap a l'LDAP, que és el directori institucional, val? Que és el que ens permetrà doncs, establir els atributs que ha de tindre cada rol. És a dir, a través de l'LDAP doncs, sabrem quin rol té cada usuari dins del campus, si és un estudiant, si és un docent, doncs perquè el directori ens ajudarà a discernir quin perfil tenim, PDI, estudiant, PAS, i aquestes són les dades que nodreixen en aquesta aplicació. Veieu doncs, les dues fonts de dades principals, la Universitas i cap a on van i cap on les transmeten perquè puguem disposar d'aquesta informació de forma automatitzada, aquest tractament de la informació. Recursos humans. D'acord. Recursos humans, amb aquesta aplicació d'Universitas 21, proporciona dades relacionades amb PAS i PDI, que són els que tenen una relació contractual amb la universitat. Recursos humans els dona d'alta i en aquest procés es genera un usuari a Moodle, es genera un usuari a l'LDAP passades 24 hores. Quan estem donats d'alta a Universitas 21 Recursos Humans, disposem doncs, ja d'un usuari que ens permet la validació en el servei del campus virtual. D'acord? Aquesta validació, per defecte, el primer cop que ens validem doncs, és amb
amb el nostre DNI i amb, aquí, tal i com indica aquí, no, les credencials de validació doncs, són amb la data de naixement. Val? Què gestiona recursos humans? A banda de doncs, PAS i PDI, gestiona també un col·lectiu nombrós, que és el PDI extern. Tot el professorat extern és un col·lectiu que és nombrós perquè és el col·lectiu que imparteix docència en títols interuniversitaris i aquesta és una realitat que va a l'alça en la nostra universitat, doncs llavors també els dona d'alta perquè puguin tenir usuari i puguin impartir doncs, docència a l'aula virtual d'aquell ensenyament interuniversitari. Val? Aquests perfils, PDI, PAS i PDI extern, fins quan tenen accés al campus virtual? Doncs bé, és evident que mentre la seva relació contractual és vigent, tenen accés i en el moment que la seva relació contractual doncs, finalitza, fins 9 mesos després, en el cas del PDI, tindran accés al campus virtual i en el cas del PAS, quan finalitza la seva relació contractual, doncs, fins 3 mesos després ja disposaran d'aquell usuari. A partir d'aquells moments, doncs, la validació al campus virtual no serà possible doncs, perquè l'usuari doncs, quedarà donat de baixa. Val? Per tant, sapiguer doncs, que perquè nosaltres ens puguem validar al campus virtual és necessari que estiguem donats d'alta a Universitas 21 Recursos Humans, amb aquesta relació contractual pel que fa a PDI i PAS. Qui més hi participa en les fonts de les dades que hem vist en la diapositiva? Els departaments. Els departaments fan una tasca indispensable, que és precisament les d'assignar docència. Tenim usuaris, però cal que algú els assigni la docència, no? Els grups de docència de les diferents assignatures i la relació, també els departaments informaran de la relació de docent i estudiant tutoritzat. Com podeu veure aquí la diapositiva, vale? Hi ha diferents contextos, d'acord? Però l'acció que fa el departament és assignar docència, assignar el professor o professora responsable de l'assignatura i assignar la relació de tutor i estudiant. A través d'on? Doncs de l'aplicació UCSI Acadèmia. Això farà que el docent tingui accés a l'aula virtual i tinguin accés a les diferents aules que també hem anomenat abans, la de coordinació i la dels espais d'e-tutoria, quan el departament fa aquesta feina d'assignar docència. D'acord? Intervé també, qui més intervé en la gestió de les fonts de les dades? Intervenen les secretaries de centre. Les secretaries de centre són les que faciliten que els estudiants vegin els espais i vagin als espais que correspon. D'acord? A través de l'automatrícula, gairebé tots els estudiants cauen a les aules que correspon. S'assigna aquesta docència mitjançant l'automatrícula on l'estudiant selecciona assignatura i grup on es matricula. 24 hores després d'aquestes interaccions de l'estudiant a l'escollir la matrícula, aquestes dades se sincronitzen i apareixen actualitzades al campus virtual. Amb els estudiants també tenim una realitat dels estudiants externs, que queda recollida aquí, a l'igual que hem trobat amb el professor extern. En són molts els estudiants externs doncs perquè també provenen d'ensenyaments interuniversitaris que van a l'alça, ho hem comentat, i aquesta gestió sí que correspon a fer-la manualment a les secretaries de centre. Les secretaries de centre donen d'alta manualment aquests estudiants, d'acord? I aquests estudiants apareixen, s'introdueixen manualment en aquesta aplicació d'Universitas Acadèmia per tal que també al sincronitzar les dades tinguin accés a les aules virtuals. Per tant, estudiants d'automatrícula apareixerà, aquest procés serà automatitzat, estudiants externs caldrà que les secretaries facin aquesta gestió perquè apareguin i tinguin disponibles les aules virtuals de les assignatures.
Què més tenim? Tenim també, doncs, que a banda de qui nodreix també altres fonts d'informació, tenim també que el mòdul de Teams, com hem comentat abans, apareix també a totes les aules de docència. Amb les aules de docència, concretem, són les aules oficials de grau i màster. Per tant, en aquelles aules que hem anomenat abans de coordinació, de professorat, aquelles aules que hem dit aules generals, com que no són les oficials de docències, el mòdul Teams no apareix, d'acord? Però és també el que tenim disponible. I també, doncs, per què ens apareixen? Doncs apareixen per l'assignació de rols de professor i d'estudiant. I també creada una aula, doncs, en aquest període d'unes 24 hores, també sincronitza i disposem d'aquest mòdul. Això sí, tinguem-ho clar, no? Només en les aules oficials de docència, de grau i màster. Només en aquestes ens apareixerà. Dic només perquè a vegades en tenim d'altres on pensem que ens aniria bé, com són les aules generals o de coordinació o de tutories, doncs allà aquest mòdul no hi apareix. D'acord? Un altre servei o una altra font d'informació que cal que gestioni la informació i que intervé en la gestió d'aquesta informació és l'ICENTER, el Centre Internacional, d'acord? Que què fa? Doncs atén a un col·lectiu específic i nombrós, que són els estudiants d'Erasmus. Els estudiants d'Erasmus matriculen assignatures i en un primer moment el que fan, doncs, des de l'ICENTER és donar-los d'alta per proporcionar-los un accés. En concret, els Erasmus, els estudiants d'Erasmus no tenen accés en cap aula concreta, sinó que ha de ser el mateix docent inicialment que els afegeixi manualment en una aula perquè pugui veure'n els continguts i pugui veure, perquè doncs l'estudiant Erasmus pot, quan arriba, abans no matricula oficialment una assignatura, pot veure si d'aquelles assignatures quina li pot interessar. Quan té clar quina assignatura matricula, sí que llavors doncs, són les secretaries les que formalitzarà la matrícula i doncs, accedirà a l'espai de forma ordinària com qualsevol altre estudiant, doncs, perquè en aquest cas l'ICENTER ja ha fet aquesta gestió que en estudiants externs i provenents de màsters interuniversitaris fa la secretaria, en el cas d'Erasmus la fa l'ICENTER, doncs d'afegir, donar d'alta a l'estudiant Erasmus dins de l'aplicació d'Universitas Acadèmia. Fins aquí ha estat una miqueta explicar totes les fonts de les dades que intervenen en aquest procés i com les diferents unitats o serveis de la universitat garanteixen, no?, el bon ús i el bon funcionament del campus virtual. Hem vist la feina indispensable de secretaries, de departaments a l'hora d'assignar docència, de recursos humans a l'hora d'establir i realitzar totes les relacions contractuals a temps. Hem vist doncs, el sentit de la responsabilitat de l'estudiant de matricular-se quan correspon, a termini. Llavors, amb l'automatrícula, veu l'assignatura quan correspon. Hem vist doncs, altres espais on interactuen altres tècnics, però sobretot aquestes grans unitats o grans serveis de la universitat que són els que ens garanteixen la informació la informació i les dades, no? I aquí seria una mica la resposta de que cal que la informació sigui al lloc adequat i en el moment adequat. Al lloc sabem ja tots aquests organismes que treballem conjuntament per garantir-ho i en el moment, doncs, sí, doncs tots els organismes que mirem de complir amb el màxim rigor possible els diferents timings o el diferent calendari perquè aquestes dades siguin disponibles i generin d'aquesta manera el menor nombre d'incidències. Incidències tipus no veig l'espai, no hi puc accedir, si cadascun dels serveis i dels agents que col·laborem i que nodrim les dades, les duem a terme amb els calendaris fixats, doncs això flueix. Sempre hi ha excepcions, sempre les intentem resoldre i poder-hi donar resposta, no? Però aquest és l'objectiu de treballar molt conjuntament amb aquests calendaris que cada cop doncs, tenim més per la mà i respectem més i que ens faciliten doncs,
iniciar els cursos acadèmics doncs, amb totes les dades disponibles i sincronitzades. Jo fins aquí l'exposició veig que el que us he explicat, sí que ara repassarem en 5 minuts només una miqueta els dubtes freqüents que estan, que els tinc compilats aquí perquè són aquelles coses més recurrents que després doncs, tractem en un momentet. Veig que pel xat algú ha intervingut i l'Andreu ha respost. Si és així, jo, per últim, ja per acabar, ja ens acostem a l'hora i perquè això no es faci més llarg i pesat, que tot i així ha estat una miqueta dens, no? Recordar una miqueta que aquests dubtes més freqüents, que són senzills i que ens ajuden a entendre, donen resposta en tot el que hem explicat, no? Temes d'accés. No tinc accés al campus virtual. Això li pot passar tant a un docent com a un personal d'administració i serveis com a un estudiant. Doncs el docent, si no té accés és perquè la relació contractual doncs, encara no està formalitzada, al igual que el PAS. O bé perquè ja he finalitzat la meva relació contractual, ha passat temps i ja no tinc dret a tenir aquell servei. L'estudiant, doncs, no té la matrícula formalitzada o han passat més de 3 anys i tampoc pot accedir al campus virtual. He oblidat la contrasenya d'accés. Aquest és un dubte freqüent, sobretot entre estudiants. Bé, doncs, per restablir-la sempre s'ha d'anar al gestor d'identitat i des d'allà restableixo la contrasenya i em torno a validar el campus virtual sense problema. No veig les assignatures al campus virtual. Bé, quan encara no les veig i és inici de curs, possiblement doncs, el departament està acabant de fer algun ajust, alguna feina, alguna assignació de docència. D'acord? Per tant, esperem i ho resolem. Ens ho podeu sempre traslladar i comentar entre nosaltres que ho esbrinem i sabem doncs, que cal esperar aquesta acció del departament d'assignar docència a determinats doncs, professors. I no veig el campus virtual, l'assignatura del campus virtual de l'estudiant. Doncs, alguna cosa ha passat amb la matrícula. Ens ho mirem també amb la secretaria, no està formalitzada i si hi ha incidència, doncs es resol. I si no, és que no tenim la matrícula formalitzada. Professor extern i estudiant extern, no? És el que hem comentat. Cal aquí que la titulació demani a recursos humans i al departament que li assigni docència. En els externs ens cal encara aquesta acció manual per part de recursos humans pel que fa a PDI i per part del departament pel que fa també a PDI i a les secretaries del centre pel que fa a estudiants, no? Per tal que puguin veure els espais assignatura. Val? Ens cal aquest pas que hem comentat de que manualment s'afegeixin a l'espai. S'afegeixin, perdó, a Universitas 21, per tant, que puguin després tenir, sí, aparèixer i tenir accés al campus virtual. Estudiant no pot veure l'assignatura del llistat. Diu, estudiant no pot entrar a l'assignatura tot i veure el llistat. Bé, aquest és un dubte que es troben molts docents i és que quan les assignatures es creen, les assignatures de docència, els espais, les aules virtuals de docència es creen sempre ocultes pels estudiants. És el docent qui decideix fer-les visibles. Això s'identifica visualment amb un joc de colors. Mentre és oculta, l'assignatura apareix en la tipografia de color gris i quan l'assignatura està disponible pels estudiants apareix amb la tipologia de color granate, el color institucional de la URB. Per tant, això ens fa visualment diferenciar si una aula està oberta, disponible pels estudiants o tancada. Val? Això són dubtes molt freqüents que rebem per part dels estudiants i que a vegades els docents saben i s'anticipen això, no? Doncs perquè encara treballa amb els continguts o no l'ha posat a disposició. Altres dubtes que s'han de dir, altres dubtes també freqüents. He canviat de DNI, de NIE a DNI i no veig les activitats que he entregat abans. Aquí han d'intervenir el Servei de Recursos Educatius perquè ens trobem en un cas que un usuari té diferents identificadors. Doncs el que fem és fusionar-los, unir-los, deixar-los en el darrer, que acostuma a ser el DNI, i el que fem és que tota la interacció que ha tingut amb el campus virtual, amb el NIE, no la perdi,
a través de la fusió d'aquests dos usuaris i la conservi i tingui tot el moviment i totes les accions que en els estudiants són doncs, intervencions a fòrums, activitats lliurades, anteriors assignatures matriculades, les vegi amb el nou usuari, que és el DNI. Això ha de tramitar-ho i ho tramitem nosaltres i s'ha de... és una incidència que resolem doncs, tan bon punt l'estudiant ens la comunica. Soc tutor d'estudiants de dues titulacions, això fa que tingui dos espais de tutories. Puc unir-los en un de sol? No. Si soc de dos titulacions, en veuré dos. I si en soc de quatre, en veuré quatre. Aquí això encara no es resol per una qüestió d'estructuració i, malauradament, doncs, no podem utilitzar ni facilitar-ho d'aquesta manera. Es veuen tants espais com diferents estudiants de diferents titulacions en soc tutor. I per últim, a vegades una pregunta també recurrent, puc canviar l'adreça de correu electrònic al perfil de Moodle? Doncs no, els que aquí tenim una relació contractual amb la universitat, PAS i PDI, no la podem canviar. Els estudiants que es matriculen via automatrícula no la poden canviar, però sí la poden canviar docents i estudiants externs, d'aquests que s'afegeixen manualment perquè tinguin accés al campus virtual i això és possible doncs, perquè puguin facilitar de canviar-se l'adreça a l'adreça doncs, de la universitat doncs, on ells tenen la relació contractual i així facilitar l'accés al campus, però únicament en aquests dos tipus d'usuari, docents i estudiants. Aquestes són una miqueta la recopilació de dubtes més freqüents que hem posat aquí, perquè són les consultes més habituals que rebem. Si en teniu cap altra, ara és el moment de fer-la, i si no, no passa res, això s'ha allargat, és la una, ha estat una sessió una miqueta potser densa. Espero que no avorrida, tot i que doncs, el tema no, potser no és massa atractiu, però és interessant de saber d'on venen les dades. Us compartiré ara un momentet la pantalla perquè aquesta mateixa informació que jo ara he explicat i amb el suport o l'acompanyament d'un PowerPoint la trobem a la documentació wiki, d'acord? La trobeu disponible. Val? A veure. A la documentació wiki, d'acord? Tenim aquí un enllaç directe que és què t'ofereix el campus virtual de la URB i precisament de tots aquests aspectes que hem parlat, si us hi fixeu, fins i tot hi ha les mateixes captures de pantalla, sobretot en relació, hem parlat d'usuaris, rols i capacitats, els teniu explicats aquí, rols i capacitats, l'alumne, el tutor, el coordinador, els tipus d'aules que hem explicat i que eren en el suport PowerPoint, i aquí també concretem les aules virtuals d'assignatures explicades, el cicle de vida, l'aula general de titulació, espais de coordinació, les tenim totes explicades aquí, vale? Aquesta part, aquesta segona part de la sessió que hem centrat en les aules, qui les nodreix, d'on venen les dades, d'acord? Sapigueu que aquesta informació és pública a la wiki, que teniu doncs, el campus virtual i que hi podeu accedir fàcil quan sou al campus virtual, des de l'ajuda. Anem al manual d'ús i anem a la documentació wiki, d'acord? Ajuda, manual d'ús. I ens trobem a la documentació wiki que, a banda de recollir el que s'ha explicat en aquesta sessió, hi ha moltíssima més informació. D'acord? Si no sé si hi ha dubtes, preguntes. Si hi són, ara les atenem en un momentet. Si no hi són, sapigueu que sempre estem disponibles a respondre dubtes i a resoldre les incidències, que ens les podeu fer arribar tant per correu electrònic o via SAU. Ara ja cada cop tenim el correu electrònic més en desús perquè el tenim redirigit al SAU i podeu dirigir les consultes a través de SAU. Vale? El servei d'atenció ens requereix per introduir si els voleu fer arribar dubtes, incidències, el que ara us demanem és que
preferentment s'utilitzi el servei d'atenció a l'usuari, on ho tenim tot centralitzat i canalitzat, d'acord, al correu electrònic, tot i que també ens arriba, eh? Però us explico en 2 minuts com fem arribar al SAU. He entrat a la intranet i des de la intranet inicio sessió validant-me amb el meu usuari. D'acord. Quan sóc a la intranet, des d'Eines, puc accedir al servei d'atenció a l'usuari. Des del servei d'atenció a l'usuari hi ha una aplicació concreta, l'accés a l'aplicatiu, i accedeixo. I com que la consulta està relacionada amb el campus virtual i voleu contactar amb nosaltres, ara per ara no farem ni infraestructura ni comunicació, el que farem suport TIC a la docència. A través d'aquest enllaç, doncs, ens feu arribar la vostra consulta, la vostra incidència. Preferentment aquesta via. En dir, no passa res si s'utilitza la via, no passa res si s'utilitza la via correu electrònic. El tenim redirigit, d'acord? Però crec que us ho havia d'explicar, doncs, que aquesta és la via que, cap allà on anem. Això, la documentació wiki que teniu disponible en gran part de les imatges i de les explicacions que he fet al llarg d'aquesta hora en aquesta sessió de formació. I res més, confio no haver-me fet massa pesada i haver-ho explicat, doncs, de forma que quedi el més clar possible o que, si més no, tinguem aquesta imatge general de veure, doncs, com les diferents aplicacions ens nodreixen al campus virtual i d'on venen aquestes dades i la importància, doncs, de tenir-les actualitzades i ben informades. Si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar, la responem. Crec que a través del chat l'Andreu i la Tània han donat resposta als vostres preguntes o dubtes. Si no hi ha res més, jo m'acomiado i moltíssimes gràcies per la vostra atenció.